Vale. Hola, bon dia a tothom. Jo sóc Isabel Miret, sóc infermera d'urgències de pediatria de l'Hospital Arnau de Vilanova i primer que tot voldria agrair a tota la gent que m'ha convidat a fer aquesta presentació i bueno, moltes gràcies. Bé, jo vaig, al moment que se'm va comentar, vaig elegir, hi ha molts temes, però vaig elegir el tema aquest de l'analgèsia i la sedació al nostre cervell, val? Perquè penso que, bueno, que ens pot servir tant a hospitalària com a primària. M'he basat en el protocol que vam fer al servei d'urgències i l'únic que aquest protocol, evidentment, que és molt més extens de lo que jo faré la presentació. Però he agafat una mica el tipus d'analgèsia que podem utilitzar nosaltres a nivell d'infermeria, també, ja que sóc infermera, doncs potenciem una mica la nostra tasca, no? Bé, començaré i bueno, l'objectiu del protocol doncs, va ser estandarditzar i unificar tots els mètodes emprats, no?, per aplicar la sedació i tractar el dolor agut als pacients que es presenten al nostre servei. Faig una mica d'introducció, no?, dient de que el dolor i l'ansietat sempre, quasi sempre estan presents a tots els pacients pediàtrics atesos als serveis sanitaris. Per això sí que és important minimitzar molt aquest dolor i controlar sobretot l'ansietat que els hi produeix, pobrets, al veure-nos a tots nosaltres. Bé, per avaluar aquest dolor, tots sabem de que hi ha unes taules, uns indicadors del dolor. Jo he agafat tres taules per valorar, bueno, segons l'edat del nen. Com avaluarem la intensitat del dolor? Primer que tot, la intensitat del dolor la podem veure modificada per factors subjectius i depenent de l'experiència prèvia que han tingut els nens. La mesura del dolor té un interès molt important pel diagnòstic, pel pronòstic i per la resposta al tractament que iniciarem. I pot ser realitzada pel propi, i aquesta observació pot ser realitzada pel propi pacient o per un observador quan la persona és incapaç d'entendre o d'analitzar la taula, no? Llavors, aquest observador som nosaltres. És una part molt important que hem de tenir en compte, no? Perquè les escales ens donen unes guies, però el que és l'observació visual nostra davant del nadó, doncs això serà el que definitivament ens farà elegir si el dolor és lleu, moderat o és intens, no? Primer que tot començaré per l'escala FLAC, que aquesta escala va dirigida a nens d'un mes a 3 anys. Què valorem en aquesta escala? Valorem la cara, valorem les cames, valorem l'activitat que té el nen en aquell moment, valorem el plor, que és un indicador que també ens orienta molt, i valorarem si el plor aquest és consolable o no és consolable. Segons ens doni el resultat de la taula, parlarem d'un dolor lleu si és de 1 a 3, un dolor moderat si és de 4 a 7 i un dolor més intens si és de 8 a 10. La propera escala que he posat és l'escala que tots coneixem com l'escala de les caretes i aquesta va dirigida als infants de 3 a 7 anys. Val? Si ens dona 0 és que no té dolor. Aquesta és molt expressiva, no? Inclús en nens més grandets doncs, també els hi podem preguntar, mira, d'aquesta de les caretes, tu quina careta posaries segons el mal que et fa al peu, per posar un exemple. I llavors també, bueno, doncs el 0 és de que no té dolor, el 2 és un dolor lleu, el de 4 a 6 és un dolor, considerem un dolor moderat, de 8 un dolor intens i ja el 10 és un dolor molt intens. I l'última escala que he presentat és l'escala numèrica, que aquesta va dirigida a nens més grans de 7 anys. Els expliquem, evidentment, de que sempre aquests nens ja ens entenen molt i sempre els hem d'explicar com funciona la taula, no? I els diem, mira, doncs és una taula de que veus uns números del 0 al 10 i segons va pujant el número, doncs és perquè tens més dolor o no. Els zeros que no té dolor, li expliquem de 1 a 2 que té un dolor que li fa poquet mal, de 3 a 6 que ja li fa una miqueta més de mal i així seguidament. El que a mi m'agrada molt valorar les escales del dolor quan tinc el pacient al triatge,
que nosaltres a urgència sí que fem com, una, com un triatge pediàtric, no? És molt important valorar en aquell moment el número, o sigui, el, per nosaltres el número és important, però el que ha de ser més important és com nosaltres en aquell moment veiem el nen. Perquè, a veure, a mi un nen, per exemple, és que entra per una fossa ilíaca dreta i li pregunto, a veure, en aquell moment, com si li fa molt mal o no, i li pregunto, i li presento aquesta escala i me diu un 9, ostres, no? Jo he de valorar si realment aquell 9 és cert o no, val? Perquè si m'entre saltant, riguent i així, doncs, no valoraré. O sigui que la nostra, el que nosaltres podem observar és molt important. Les escales hi són perquè hi han de ser, però l'observació nostra és superimportant. Bé, per pal·liar tot aquest dolor que presenten els nostres peques, doncs, tenim unes mesures que no són farmacològiques i d'altres que són farmacològiques. Dins de les mesures no farmacològiques, que són molt importants, que també ens serviran per després aplicar-les amb les farmacològiques, he posat doncs, que sempre, davant de qualsevol tècnica, hem de donar la informació. Això és una clau molt, molt, molt important. Sempre amb un llenguatge que el nen ens entengui. Sempre explicar el que li anem a fer, perquè ells, pobrets, ens veuen com a ogros, per dir-ho així, no? I, en canvi, si nosaltres els informem, els expliquem, prenem el temps necessari perquè aquest nen s'acomode a nosaltres, li oferim recursos que es pugui distreure, li proporcionem un ambient positiu, un ambient tranquil, amb el personal sanitari mínim possible per realitzar aquella tècnica, que estiguin acompanyats en tot moment dels seus pares, que és una peça molt important per ells. I també doncs, amb nens més petitets, no? De que no ens poden entendre el que nosaltres potenciem molt, i jo personalment, amb la meva experiència, he pogut observar doncs, que si són nens molt petitets i se senten molt arropats pels seus pares, doncs, també és un reforç molt positiu. No? O nens, per exemple, que fan lactància materna, doncs proporcionar-los en aquell moment que la mare se'l posi al pit, que, bueno, doncs, que l'agafi en mètode cangur, que l'agafi com vulgui la mare, l'únic objectiu que hem de tenir és que el nen estigui tranquil pel moment que nosaltres realitzarem la tècnica i sigui el menys perjudicial per ell com a record i en aquell moment com a procés. Lo de, volia fer un petit incís, vale, amb lo de la lactància materna, de que jo amb la meva experiència que tinc és una tècnica de que últimament amb nens que lacten, l'utilitzo bastant perquè sí que he observat que si el nen, per exemple, és el moment de posar una via perifèrica, no? Si el nen està al braç de la mare li està donant el pit i nosaltres podem fer una tècnica segura, o sigui, és una tècnica de que funciona molt bé, com a mesura no farmacològica. O sigui, que en moments vosaltres a primària, doncs no sé, no? El moment de que heu de fer una extracció o així, doncs també és un mètode de que a mi la veritat de que m'agrada molt. Bé, per últim he fet una pinzellada de la sacarosa, que la sacarosa nosaltres al servei d'urgències molt no la fem anar, però doncs, a intermitjos o UCIs neonatals sí que la fan anar més perquè observen que els nens, doncs, amb una miqueteta de sacarosa, doncs, també se'ls calma més el dolor. La sacarosa, bueno, doncs, com tot l'objectiu de tota la xerrada, no, serà disminuir el dolor, l'estrès, el malestar. La prepararem amb un pot de 50 ml d'aigua, llavors ens ve amb un pols, que nosaltres agafarem una cullerada del pols enrasadeta, com si preparéssim un bibi, i l'agitarem i llavors sempre, bueno, doncs, com tota medicació, etiqueta amb el nom, la data i l'hora. I aquesta preparació dura unes 12 hores aproximadament, a temperatura ambient. Aquest és el pot, us he fet una foto del pot de la sacarosa amb la cullereta que porta. Les indicacions de la sacarosa doncs serà per puncions, per extraccions, doncs quan haguem de posar una sonda, un catèter i d'altres cures d'infermeria que realitzarem al llarg de la nostra tasca.
Les contraindicacions, doncs clar, és molt clar, no? Per exemple, si tenim un nen sedat, no li posarem sacarosa perquè hi ha un risc d'aspiració o no té el reflexe de succió prou desenvolupat. Bé, i ara passem a les mesures farmacològiques d'analgèsia, que la veritat de que, ja us he dit a l'altre apartat, de que aquestes, a part de que siguin amb administració de fàrmacs, sempre han d'anar acompanyada amb les no farmacològiques, perquè és un punt molt important per disminuir el dolor. Perquè els nens no entenen, els nens només entenen que nosaltres anem allí, li hem de fer una punxada i això serà traumàtic i ho passen fatal. A vegades la veritat és que ho passen més malament abans de la punció que al moment de que realitzem la tècnica. Bé, com a mesura farmacològica, bueno, he començat pels anestèsics tòpics perquè considero que és una cosa que igual que és de fàcil accés, ho tenim a primària i ho tenim a hospitalària. I què consisteix? Bueno, doncs consisteix en l'aplicació directa del fàrmac a la pell, a la mucosa o a la conjuntiva. Aquests se presenten en formes de solucions, de cremes, de gels, col·liris, esprais, i el que fa aquest anestèsic tòpic és bloqueja la terminació nerviosa propera al lloc de l'administració. Com a primer anestèsic tòpic he posat la EMLA, que és la que nosaltres utilitzem a urgències, que la EMLA és una crema que conté 25 mg de lidocaïna i prilocaïna i d'altres excipients. Quan utilitzem la EMLA? Nosaltres utilitzem la EMLA quan hem de fer doncs, una venopunció, doncs, quan hem de cateteritzar una via perifèrica, quan hem de fer una punció lumbar, una suprapúbica, quan a vegades sabem que haurem d'instaurar un anestèsic local, doncs primer també ens serveix com fer una preanestèsia, no? Perquè al moment de la punxadeta de l'anestèsic local doncs no tinguin tan mal. Drenar un abscés, alliberació d'adherències balanoprepucials, una reducció de parafimosis. Lo important és que sempre ha d'estar amb pell intacta. Això sí, és un requisit de la EMLA. Val? La tècnica d'administració, doncs, aplicarem una capa espessa, proporcional al lloc on hem de realitzar la tasca. Cobrirem amb un apòsit oclusiu transparent per facilitar l'absorció i evitar que es dispersi la crema. Llavors apuntarem l'hora i respectarem el temps d'inici de l'efecte i la durada màxima. El temps d'inici, aproximadament nosaltres amb una mitja horeta ja podem actuar, no? I abans de realitzar la tècnica, el que farem serà retirar l'apòsit i la crema. Aquí us he posat una taula de les dosis recomanades, que la tindreu tots, vull dir, ara no m'entretindré a explicar la taula aquesta. Nosaltres, la EMLA, sí que vull... Mira, precisament ara al nostre servei estem fent un estudi de... Bueno, hi ha un company nostre que està fent un estudi del dolor amb les tècniques de venopunció, no? Llavors, nosaltres sí que hem observat... Utilitzem tres mètodes. La EMLA, la Budzi, que és la papallona aquella que fimbreja, i després hi ha una setmana que no utilitzem cap mètode. Jo, personalment, el que he pogut observar durant aquest estudi que encara s'està realitzant és que la EMLA va molt bé. Va molt bé perquè el nen, al moment de que nosaltres, per exemple, no, si hem de fer una venopunció, hem de posar una via perifèrica i no és urgent, això està claríssim, o sigui que ens podem esperar el temps reglamentari perquè aquesta crema faci l'efecte, el que fem és posar la crema, li expliquem al nen que li posem la crema i que estarem una estoneta, i aquesta crema, l'objectiu principal és que ell, al moment de la punció, no notarà la punxadeta, que és el que més pols hi fa. Llavors, jo sí que he observat que amb la EMLA no noten el dolor. Ells estan espantats perquè hi ploraran, i cridaran, i cada nen manifestarà el dolor a la seva manera. Però sí que al moment de realitzar la tècnica, tu veus si allò els hi fa mal o no, perquè si realment li fa mal, el nen retirarà el braç. Si no li fa mal, ni s'entere. I després fan, ui, ja està? Doncs sí, ja està. Bé, penso que és una crema que podem anar utilitzant bastant perquè va força bé.
els efectes adversos, bueno, doncs com qualsevol crema cutània, doncs pot produir irritació cutània a la pell, palidesa, picor, i en cas de sobredosis, doncs, bueno, pot haver-hi un risc de metamoglobinèmia relacionat amb l'absorció de la prilocaïna. Està una mica contraindicada, bueno, doncs, als que siguin al·lèrgics als components de la metamoglobinèmia congènita, als neonats, als prematurs i a les dones embarassades. Després també tenim el gel-lat. El gel-lat és un fàrmac que està compost de la lidocaïna, l'adrenalina i la tetracaïna. Està format per la combinació d'aquests tres elements. L'inici d'acció també és d'una mitja horeta, dura uns 45-60 minuts, i aquest sí que el podem utilitzar en pell no íntegra. I la podem administrar al triatge per disminuir el dolor. Què vull dir amb això? Que, per exemple, nosaltres ens entre un nen amb una ferida oberta a la front, no? Doncs nosaltres al triatge podem valorar si aquesta ferida serà per suturar i sí que ja ens podem adelantar al triatge a instaurar la crema, val? A posar la crema. El que farem serà, doncs aplicarem netejarem bé la ferida abans d'aplicar la crema, llavors aplicarem la crema al voltant de la ferida i també la podem a dins de la ferida. La taparem també amb una gasseta o un apòsit, el que cada professional cregui convenient. I així, mentre el nen espera a la sala d'espera, doncs aquesta crema ja comença a fer el seu efecte. Llavors, si s'ha de suturar, doncs ja perfecte, perquè ja tindrem l'anestèsic posat. Quan està indicat? Doncs amb això, no? Amb reparació de ferides que no siguin complicades, que siguin més petites de 5 centímetres, i en nens més d'un mes. En ferida de mida més gran ja no es pot utilitzar... En ferides de mida més gran el que podem fer és el que us he explicat, no? Utilitzar-la abans d'administrar l'anestèsic local per infiltració, com una MEPI. Quan està contraindicat? Doncs amb ferides molt contaminades, ferides molt grans, que siguin al·lèrgics amb algun component del gel-lat i a les àrees de terminacions nervioses. Això és important, vale? Com els dits, els penis, el nas, orelles, tot això no el podem utilitzar pel risc de produir una isquèmia. La tècnica d'administració, bueno, ja us ho he explicat, netejar bé la ferida, aplicar entre 1 i 3 mil·límetres del gel-lat sobre la ferida i les vores. Se recomana aplicar entre 0,5 mil·límetres amb un màxim de 2 en nens de 1 a 3 anys i 3 mil·lilitres amb nens de més de 3 anys. Cobrirem la ferida i retirarem el gel i comprovarem sempre l'eficàcia de la crema abans d'instaurar, d'iniciar la tècnica que anem a fer. I els efectes adversos, bueno, aquests són si ens passéssim de posar la crema, que no seria el cas, vale? Us els deixo aquí. Després tenim també la lidocaïna en aerosol, no? Que és la xilonipsa, que tots coneixem, que és un anestèsic de mucosa que es pot utilitzar per l'extracció de cossos estranys, no? Col·locació d'una sonda nasogàstrica, quan venen amb un cos estrany al nas, bueno, diferents casos. La tècnica d'administració de la lidocaïna, doncs és aplicarem una polvorització a la fossa nasal d'un mil·límetre i l'inici d'acció és de 2 a 5 minutets, que és prou ràpid, i sí que té una durada d'una hora i mitja, 3 hores. No? Llavors, per això recomana no menjar fins que estigui tot resolt el quadre. Val, aquí hi ha una taula dels fàrmacs, vale? dels diferents, o sigui, els fàrmacs que podríem utilitzar, els analgèsics, no? Davant d'un dolor agut. No? Si el dolor agut és lleu, i veiem que no és inflamatori, podem utilitzar el paracetamol. Si és inflamatori, utilitzarem més l'ibuprofè. Bé, no he parlat del paracetamol i de l'ibuprofè, que potser ho hagués hagut de parlar, però és que ja considero dos analgèsics que tothom coneixem i que tots estem molt habituats a aquests dos. Llavors, si el dolor és moderat i és no inflamatori, podríem anar més cap a un metamizol, un tramadol. Si és inflamatori, doncs amb un ibuprofè.
I si és més intens, doncs ja si fa falta un opioide, paracetamol, metamizol. Aquí hi ha una taula amb les dosis que toquen segons el pes dels nens, que jo no faré incís perquè nosaltres a nivell d'infermeria no calculem les dosis. Sí que hem de saber més o menys com la dosis que li pertoque per no tenir cap error, però això ho he posat més com a més encarat als metges. Llavors també tenim un altre analgèsic que és l'òxid nitrós. Aquest em sembla que a primària no el teniu, és d'ús perquè ha de ser d'ús hospitalari. I sí, algú sentia algun micro. Val. L'òxid nitrós és un gas amb unes propietats analgèsiques. Preus, us passo la propera diapo perquè ens centrem. Vale? Aquest és l'òxid nitrós, que és una bombona com una bala d'oxigen. L'única diferència de la bala d'oxigen és que aquestes van etiquetades blaves, per no confondre-les amb les bales d'oxigen normal. És l'únic que el diferència de la bala. Vale? Llavors porta una mascareta amb un filtre, la muntem, tot això és individual, o sigui, quan el nen acaba es llança tot, i muntat queda així. Vale? I aquí... Hola. És... Hola. Sí? Algú? Ai. Hola. Perdó, eh? Ara. Ja està, Ramon, ja està. Val, llavors, un cop muntada la càmera, el que ens queda, aquí que veieu, no sé si s'aprecia molt que hi posa pres, vol dir que nosaltres, bueno, aquest gas, torno a la de darrere, aquest gas té unes propietats analgèsiques i també amnèsiques. És una barreja de 50 d'òxid nitrós i 50 d'oxigen. El que necessitarem és un pulsioxímetre, això sí, per mesurar la saturació d'oxigen i la freqüència cardíaca. També necessitarem una habitació ventilada, la mascareta que us he comentat. Esperarem uns 5 minuts abans de començar la tècnica, però no més de 60 minuts aquesta tècnica durarà. Val? I un cop acabem la tècnica, si ha durat més de mitja hora, el que hem d'aplicar és oxigen al 100% amb una mascareta del flux. Mantenir el nen en observació durant una mitja horeta i ventilar la sala abans de passar un altre pacient. És un gas aquest que va per inhalació, o sigui, quan el nen respira, val, li posem la mascareta i el nen respira, el nen inhala aquest gas. Val? Llavors veiem de que el nen es va relaxant, es va així com a un viatge, bueno, li diuen el de la risa, no? I llavors, si nosaltres volem administrar una dosi extra, no? Perquè veiem que el nen encara no està del tot amb la sedació que nosaltres volem, el que sí podem fer aquí em posi a apretar, doncs si nosaltres apretem, li estem donant un extra de gas. I bueno, nosaltres hi ha tècniques de que ens funcionen i hi ha tècniques pues, que no, que tens que anar a la medicació endovenosa o d'altres medicacions. Bé, i per finalitzar, us he posat la ketamina, que aquest sí que és ús hospitalari, bueno, potser a primària també el podeu utilitzar, però nosaltres la ketamina el que produeix és un efecte hipnòtic i una sedació intensa. Però és bo perquè es manté el reflexe de protecció de la via aèria i la respiració espontània. Nosaltres utilitzem aquest fàrmac quan anem a fer reduccions de fractures de que veus de que seran molt doloroses pel nen, no? Pues com pot ser una fractura de cúbit i radi desplaçada, que l'hauran de reduir. Llavors, podem utilitzar l'òxid nitrós que us he parlat abans, però si veiem ja d'entrada per radiografia o que el nen té molt dolor o això, sí que haurem d'aplicar un analgèsic més potent. No? Aquest sí que nosaltres es pot posar per via endovenosa, per via intramuscular. A mi, precisament, la via intramuscular no m'agrada gaire perquè, com us he dit, és un fàrmac
que produeix una hipnosis, produeix una sedació intensa. No sabem com el nen reaccionarà davant d'aquesta sedació i per això a mi personalment i sempre, jo a la gent que ensenyo i a utilitzar lo de la ketamina, sempre els dic, sempre posar una via perifèrica, sempre. Perquè és una via oberta de que si el nen en aquell moment ens fa una depressió respiratòria, doncs en aquell moment amb nervis i tot és difícil. Per això jo aconsello sempre posar una via perifèrica i per administrar el fàrmac. Quan l'utilitzem, com us he comentat, per reducció de fractures, doncs amb sutures complicades, quan hem d'anar a realitzar un TAC, sobretot en aquests nens petitets, que sabrem que no s'estaran quiets i els radiòlegs volen que s'estiguin molt quiets, doncs llavors hem de posar aquest tipus de sedació. La dosi a administrar, com totes les dosis de tots els fàrmacs, se calcula pel pes de l'infant. Sempre ha de ser sota prescripció mèdica, això ja no ens ho cal dir. I el que us he comentat, el de la via perifèrica, i sempre, sempre, sempre posarem un pulsioxímetre, unes canuletes nasals perquè el nen es trobarà més còmode i també sempre agafarem el maletí d'emergència per si en aquell moment el nen ens fa una reacció no desitjada. Com l'administrem? Normalment, iniciem amb una dosi mínima per aconseguir l'efecte desitjant, no? Per exemple, nosaltres el que fem, nosaltres el pediatre ens diu li tocarà tants mil·lígrams, però ells mateixos ja ens ho comenten. Ho preparem amb dos xiringues, ¿vale? Perquè primer administrarem menys quantitat i si en aquella quantitat administrada veiem que el nen ja té el dolor controlat i veiem que ja té la sedació que nosaltres desitgem, doncs ja no fa falta administrar més fàrmac. Si veiem que amb la dosi que li hem administrat encara no el nen està molt despert i veiem que allò li produirà el dolor, doncs evidentment administrarem la dosi que li pertoca. Amb la ketamina, la veritat és que amb l'experiència que tinc a l'utilització amb ella, vull dir, és un fàrmac que nosaltres per fractures sobretot l'utilitzem, ens va molt bé, perquè el nen a vegades tu pots estar parlant amb ell, no? Veus de que està així com a més somnolient i així, però la veritat de que no noten el dolor i després pues, tenen un record molt, molt, molt millor. Aquesta és la ketamina. Nosaltres sempre la diluïm, la ketamina. Agafem un centímetre de ketamina amb 9 de sorofisiològic i d'aquesta barreja ens queda una concentració de 5 mil·lígrams per 1 mil·lilitre. I llavors ho preparem. Sempre fem un bon rentat de la via perquè la medicació no quedi, acabi d'arribar bé al torrent sanguini i llavors procedim a fer la tècnica que hem de fer. I bé, per acabar, no sé si he estat molt breu o m'he enrotllat molt, aquí us he deixat també una taula, una mica indicadora de segons quin tipus de ferida o segons de quina tècnica hem de fer, doncs una miqueteta com a orientatiu, de lo que podríem utilitzar, no? Per exemple, amb ferides menors, no? De que podem utilitzar un gelat, com us he parlat. Si fa falta una miqueta de nitrós, doncs també ho podem utilitzar. Val? El nitrós ens va molt malament utilitzar-lo nosaltres quan és una ferida a la boca, una ferida a llavi, perquè clar, no podem instaurar la mascareta. També se pot utilitzar amb cànules nasals el nitrós, però nosaltres sempre fem anar més la tècnica de la mascareta. La lidocaïna doncs, per traure un cos estrany nasal. El bàsic és intentar que davant de qualsevol tècnica que tinguem que anar a fer, que el nen el dolor tingui zero o pràcticament zero. No? El zero quasi bé no es pot aconseguir, però sí que és l'objectiu que tots ens agradaria tenir, no? De que el nen no patís zero dolor amb tots els fàrmacs que tenim.
Bé, com a conclusió, doncs, he llegit tres conclusions, que és tenir en compte les mesures no farmacològiques en quasi tots els casos, avançar-nos al dolor i preveure un bon control de la sedonalgèsia i elegir el mètode més adient a cada infant. Bé, moltes gràcies per la vostra atenció. Espero que us hagi agradat. I bueno, si algú té alguna pregunta que fer, doncs estem disposats a contestar-la. Moltes gràcies. Ramon, digue'm. Val, deixem de compartir la pantalla. Vale, ara. Perfecte. Potser he estat una mica breu, però bueno, ja bueno. Faira. Hola, ja que no me l'he dit. M'ha agradat molt, Isabel. Molt. Bueno, és una pinzelladeta, a veure que hi ha molts fàrmacs, no? Evidentment, però he intentat fer una coseta que també pugui als meus companys de primària, pues, que també puguin utilitzar-la. La veritat és que la EMBLA ens va molt bé a nosaltres. Nosaltres ara aquest estudi, abans sí que no l'utilitzàvem, però sí que la veritat, des de que el Jorge fa l'estudi i la Judit, doncs hem pogut observar de que les tècniques no són tan doloroses. Sí, jo la meva filla, quan la portava a fer analítica, li ficava la EMBLA, que me deia, sí. No em vas, exagerada. Dic, deixa, que mira molt bé. Bueno, però... I la veritat és que anàvem més tranquil·la i no notava res. La veritat és que, pobrets, nosaltres tenim... A veure, els nens només ens veuen i es posen nerviosos, pobrets, no? Però sí que tinguent aquestes eines, doncs hem de facilitar que tinguin el mínim dolor i el mínim record possible de dolor, perquè per amb ells, a vegades quan entren al triatge, el primer que diuen, què em pinxaràs? Vull dir, ho tenen com el de punxar molt atemoritzat. Una cosa, Isabel, jo ara que estic a primària, el jet és que estic a Cap Pont, no sé si aquí hi ha algun company a Cap Pont. Jo només faig reforç i no m'he trobat mai per cultura, però no sé si hi ha el jet lat a primària. En teniu els altres? No ho sé jo. Nosaltres ens ho serveix farmàcia i no sé com està primària, en aquest aspecte. Però sí que va bé perquè a les ferides que s'han de suturar, que són unes ferides que no són molt grans i així, doncs sí que va bé perquè a vegades si li posem la MEPI, el que fa la MEPI, clar, és una altra punxada. Yeah. I a l'instaurar el líquid, doncs també, clar, allò els hi pica, els hi molesta, i llavors doncs, el que podem fer, a vegades, bueno, el que fem a vegades és posar el gelat i amb el gelat ja anem directes a suturar. Primer la netegeu i fiqueu el gelat? Primer netegem la ferida. Netegem la ferida, doncs, si és una ferida bruta, bueno, doncs, com netegem totes les ferides, aigua, sabó, la sequem bé i després posem el gelat. A veure, si és una ferida molt bruta, de gran dimensió, evidentment que el gelat ja no li posarem, no? Perquè si és una ferida molt bruta, ja he dit que no s'ha de posar perquè... Aquestes ferides tu la pots netejar una mica, però sempre necessitaran més neteja profunda. I clar, segons com és la ferida els hi fa molt mal. Llavors, el que fem és administrar l'analgèsic o la sedació que pertoque i quan allò veiem de que el nen ja no percep el dolor, el que fem és profunditzar la neteja de la ferida. Perfecte, el gelat l'utilitzem molt amb ferides obertes petites, que dius, he de posar un puntet o he de posar dos puntets, doncs per estalviar el dolor aquest traumàtic de l'agulla, doncs posem el gelat. Sempre, això no ho he dit, però bueno, sempre abans de realitzar qualsevol tècnica, evidentment que hem de comprovar si el fàrmac que hem posat és efectiu o no. Perquè clar, nosaltres podem posar una EMBLA, esperem 30 minuts, però igual aquella EMBLA no s'ha absorbit com voldríem que s'absorbís. Vull dir que sempre hem de adelantar-nos a veure si aquella zona realment hem aconseguit l'objectiu que anàvem destinats. Vale, perfecte. Gràcies. De res. A tu. Ah, mira, ara veig al xat que la doctora Plasència comenta que ara es pot demanar.
Vale, pues ya preguntaré. Que va referent a lo del, a lo, a lo del gel lat. Ja ho preguntaré als companys de Capon, que no ho sé. Sí, sí. A Capon en tenim, mira. A Capon en teniu, Zaira. La Magda Riera em diu que a Capon en teniu. Vale, Magda, perfecte. Mira, i l'Agnès Huguet, o l'Agnès, també diu que van enviar un correu dient que em poden demanar. A Mollerús se van demanar, i a, hola Belén, i ha costat, però ara en tenim. Molt bé. Quina experiència teniu vosaltres? Belén, em pots respondre? Quina experiència teniu amb el gelat vosaltres? Diu que bueno, no té micro. Isabel, diu que no té micro. Ah, vale, vale. Val. Bueno, si hi hagués algú de primària que l'ha utilitzat i també pogués compartir... Bueno, un inici de mitja horeta. Nosaltres per això a vegades ho posem al triatge, no? Perquè mentre el nen s'espere, doncs ja, llavors ja quan entre ja podem realitzar la tècnica. I el màxim, crec, si no recordo malament, que era una horeta. Bueno, hem de minimitzar entre tots aquest dolor als nostres peques. Ah, i avui hem d'oferir aquesta xerrada a tots els nostres prematurs, eh? Que és el seu dia. A tu, Ramon, per tota l'ajuda que ens mostres a tots els professionals. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots per dedicar aquests minutets a aquestes xerrades. Moltes gràcies. Adeu. Adeu. Adeu.